del pla, la coordinació de tots els actors que formen part del comitè assessor i del comitè tècnic que permet fer front a l'emergència. De quina manera? Doncs evitant tot el que podrien ser els riscos majors. Aquesta activació requereix una molt bona coordinació de tots els cossos de seguretat que hi participen, que hi treballen, que coordinen, un cos operatiu ben definit que va actualitzant les diferents fases per les quals passa els plans i, sobretot, requereix de capacitat de previsió, prevenció, operativa i resolució de l'emergència, que és, en definitiva, el que ens permet fer els plans o els respectius plans que hem d'activar. Què succeeix a dia d'avui? L'impacte dels fenòmens climàtics, que tenen unes derivades que podríem dir que són extremes, quan es manifesten fora de l'estacionalitat, és a dir, tenim fenòmens que succeeixen, pluges torrencials, te les pots trobar a l'estiu, a la tardor, a l'hivern, és a dir, situacions que fan difícil que amb els mecanismes habituals de prevenció dels fenòmens moltes vegades puguem encertar allò amb un nivell de rigidesa quant a la probabilitat de 1-1. Què vull dir amb això? Doncs que, per exemple, el que deia el diputat Batet, vostès van fer restriccions de la mobilitat en algunes zones en les que no va ploure i en d'altres va ploure molt i no estava la restricció. Doncs això és fruit de que, malauradament, els mecanismes que a dia d'avui tenim per fer la predicció exacta i la multiplicitat d'un fenomen, com era el cas de la Dana, que ens ocupava, en concret en relació a la qüestió que vostè comentava, feia inviable poder, a vegades, activar tot el sistema de restriccions de mobilitat amb la predicció 1-10.